soy un angel ball. Aquesta boca. Entre tots hem fet aquesta boca. La llengua sirve per a tastar i per a fer els sons. I també que si ens cauen aquestes dents i ens creixen les altres i se'ns cauen, ja no ens creixen més i ens queden un forat i farem... Que les dents són importants per si mengem laminadures i sucs i si tens les dents malament te posen bràquets. Els tenim que adaptar amb llorona i també amb pasta de flor. Tenim que anar amb dentista. Estan calent la llet dues vegades o tres minuts. Les quatre dins de dalt i de baix es diuen incisives. Les del costat, que tenen forma punxeguda, es diuen canins o ullals. I les del costat es diuen caixals. Les incisives serveixen per tallar. Els ullals serveixen per arrencar. I els caixals serveixen per triturar. Què tal? Us ha agradat fer la maqueta? Sí! Quan ve el ratolet que és, després de baixar la llet, t'agrada una cosa. I les dents s'aguanten amb la arrels. Molt bé. Que tenim a la llariva. Això és una càries. Aquesta boca és de llet. I la dents només són dins. I els adults tenen 32. Radícula de les dents! Després menjar, ens hem de rentar les dents amb pasta amb fluor. Cada any tenim que anar una vegada al dentista. Menjar sucre. No beber suc de sucre. I com tindrem les dents si fem això? Netes! Thank you.